Hola, en aquest videotutorial anem a veure com es fa per tal d'inserir pàgines externes al nostre sistema d'intraweb d'Agora, que és el sistema que proveeix el Departament d'Ensenyament als centres educatius per tal que tinguin un lloc o un espai de gestió de continguts dinàmic basat en el projecte Sicula. Es tracta, doncs, de veure si nosaltres volem fer referència a una pàgina externa a aquest lloc. En aquest exemple veurem en el cas d'Xtec com podem fer per a que el contingut d'Xtec es vegi embegut dins de la nostra pàgina o intranet. És a dir, sense que l'usuari surti de la intranet, com podem mostrar continguts externs. Abans de res, caldrà estar validat com a un usuari amb drets d'administració per tal que ens aparegui el menú d'administració del lloc web. I abans de seguir endavant, veurem un exemple en el cas de la pàgina web del Servei Educatiu del Baix Ebre. Si fem clic sobre l'opció TIC, veurem que el seu contingut està escrit o està editat amb un Google Sites. També cal que ens fixem, abans de fer clic, que l'adreça on apunta l'enllaç és una adreça un poc llarga, però que al final hi ha una referència a una paraula que és TIC, aula. I quan accedim veurem que dins de la intraweb hi ha embegut el contingut d'un Google Sites, que evidentment és un sistema extern a la intraweb. Fer-ho així ens pot interessar per diversos motius, o bé perquè volem mostrar un contingut extern, o bé perquè el contingut és editat per nosaltres mateixos, però les eines són més dinàmiques o tenen determinades característiques que ens fa escollir l'altra eina en lloc de la intraweb. O sigui, el motiu és sempre mostrar un contingut creat per nosaltres o no que és extern a la intranet d'Agora. Per tal de fer-ho, hem d'estar dins del tauler d'administració, a la pestanya intraweb i a la secció final Webbox. Aquí podem veure el llistat de referències que ja hi ha creades i el més important és que cada referència apunta a una URL determinada. Anem a fer un exemple senzill afegint una nova adreça. Quan creem una nova adreça hem d'escriure-hi la referència que formarà part de la URL. Hem de posar la URL que volem que s'embegui i després pràcticament ja podríem donar-li a l'opció crea. Queda, si de cas, retocar la llargada en píxels si és que la pàgina és molt llarga. Llavors, en cas que fora molt llarga i la llargada que establim nosaltres en píxels fora petita, el sistema posaria uns desplaçadors. No és obligatori tocar-ho, però en pàgines que són molt i molt extenses cal fer atenció en aquest punt. Una vegada fet això, ja tenim l'adreça externa, en aquest cas era Xtec, l'adreça d'Xtec, embeguda dins de la nostra web. Tindrà una adreça que serà similar a aquesta i el que canviarà serà o el que ens marca la referència és la paraula que nosaltres hi hem posat i evidentment el lloc, en aquest cas és el Servei Educatiu Baix Ebre i en un altre centre doncs el nom serà el corresponent al centre. L'important però és la referència final.
Si escrivim l'adreça anterior al navegador, veurem que ens apareix embeguda dins del nostre sistema d'intranet la web d'Xtec. I de moment això és tot. Espero que us hagi sigut interessant. Continuarem en propers videotutorials.